Ei, petits agricultors, benvinguts a aquesta petita sèrie que us estic fent de recuperar tots les recuperacions que hem fet. Recopilacions. I avui, la d'avui, és del dia 20 al dia 26, ¿vale? O sea, no el dia 26 del mes, sinó el dia 26 del número. Crec que això es deu traduir en el dia 21 de juny al dia 27. Aproximadament, aquí vaig un dia traçat. I dit això, petits agricultors, estic aquí. I coses importants. Vaig tenir un fallo en la numeració. Hi ha 2 dies 21, un dia 22 que hauria de ser un dia 23, i després un dia 23 que realment és un dia 24, i en el vídeo ja ho explico tot. I després vaig començar a entendre que els meus dies eren molt monòtons i vaig començar a fer plans diferents per la tarda. Per exemple, el dia que és dia un 21 mal numerat, explico que vaig fer un plan diferent. Així que, petits agricultors, mireu el vídeo, tota la recopilació, i demà ja tindreu el vídeo que toca aquesta setmana. Demà ja estarem al dia, queden 3, i és el que us vaig dir. Després, dimarts, tindreu un bloc que toca, i ja durant la setmana no tindreu res més. I després, diumenge següent, tindreu un bloc que no toca, o sigui, un bloc de més, dilluns teniu un bloc de més i dimarts acabarem i ja estarem al dia amb tots els vídeos traçats. O sigui, tindreu tots els vídeos i intentarem que a partir d'ara, perquè si petits agricultors, estarem aquí un dia més, tot vagi bé. Dit això, petits agricultors, mireu la recopilació. Doneu like i comenteu. Avui el meu dia ha sigut un poc avorrit. Dia 20 fent partides per Europa. Doncs ha sigut un poc avorrit, hem començat fent estiraments, després hem baixat a Oslo, perquè volia buscar uns auriculars que he anat per diferents tendes i no els he trobat. I sí, ha sigut avorrit perquè la veritat és que n'he gravat poc perquè el que he fet ha sigut caminar. He anat a un restaurant que m'ha agradat molt, primer cop que vaig a un restaurant que no sigui un de menjar ràpid, sinó de sentar-me. Després he caminat pel Carl Jones, m'he begut això que està superbo, he anat a un supermercat. I vull que ara em poseu què feu vosaltres normalment els dies que tampoc feu res, o sigui, els vostres dies com de tranquil·lització, que és el que he volgut fer avui, anar tranquils. He anat a mirar que les coses estigués bé, demà molt més millor, no l'he seguit. Anant a una festa d'estiu a Noruega, dia 21 fent pretes per Europa. He intentat fer una tuta de patates perquè cadascú havia de portar alguna cosa i jo volia fer una. Al principi quedava molt bé, se m'ha putxat molt bé, ho he fet tot molt bé, però al final ha acabat sent això perquè se m'ha enganxat i ha sigut un revolt, però no passa res. Després, abans d'anar a la casa, ens han portat a una mena de poblat que hi ha, que és una de diferents tendes d'artesanies, algo molt guai, i un típic poblat viking, no tan viking, sinó de grangers de l'època. M'ha agradat molt, i en aquest poblat hem trobat, a part d'aquesta estàtua, aquesta fantàstica cascada que m'ha flipat. Després, aquesta és la sopa que ens han donat, després hi havia diferents coses, la veritat és que estava tot molt bo i m'ha agradat molt. Aquest meló per resto, després hem baixat caminant perquè primer ens hem posat pel cotxe i demà més i millor, doneu-lo a seguir, petits agricultors. Això és el que menys m'agrada, fer pràctiques per Europa. Dia 21 fent pràctiques per Europa. Doncs avui el nostre dia ha començat podant tomaqueres i s'ha posat a ploure. Així que hem seguit podant les tomaqueres i emparrant-les també així i ja seguia plovent, però ràpidament hem anat a fer la parada i en aquell moment ha parat de ploure. I després hem estat desherbant això, que no sé el que és. I què és el que no suporto? Doncs això, que es fiqui a ploure, que pari, i en aquest moment estàvem retirant això i mentre que estava retirant l'últim tram s'ha tornat a posar a ploure, així que ràpidament hem tornat a posar. I això és el que no suporto, que es posi a ploure tan ràpidament, perquè hem parat tota la feina, hem tancat tots els hivernaders ràpidament, com a sobretemps hem fet pa. I demà, més i millor, doneu-li a seguir. Estic cansat que totes les meves tardes siguin iguals, per això mateix avui he anat però abans que començar pel matí. Avui hem seguit igual que tots els dies, el que és desherbant amb una bonica amiga, perquè aquests dies s'està desherbant. Aquest és el meu fantàstic dinar d'avui, hem anat a revisar que les canyes estiguessin bé i hem seguit desherbant. Un cop que hem acabat, hem fet pa perquè el volia deixar preparat perquè en tota la tarda no estaria i hem baixat cap a Oslo, perquè sí, el nostre plan és la gran ciutat. Aquí estic esperant el bus, veient aquests barquets que algun dia m'agradaria pujar un, hem anat per lo que és el Carl Johnson, m'he agafat una hamburguesa que ha sigut com el meu berenar a dinar i hem anat aquí, que és un centre cultural, a veure una cosa. Hem anat a veure
una pel·li que organitzava l'ambaixada espanyola per això de LGTBI, que és la que t'estoy llamando locamente, una pel·li que la veritat és que m'ha agradat molt, molt, molt. Això abans de la pel·lícula, això són algunes escenes, tampoc us faré un gran spoiler, això sí, és més cap al final, us juro que m'ha agradat molt, i ara vull que vosaltres em digueu quins plans puc fer aquestes pròximes setmanes, perquè busco plans, no sé què més fer. Fins aquí el dia 22 fem Pràctiques per Europa, doneu-li a seguir i comenteu. L'he cagat ben grossa. Dia 23 fem Pràctiques per Europa, o dia 24. Per què dic això? Perquè si mireu en el perfil veureu que està mal numerat els dies, que hi ha 2 dies 21 i després hi ha un dia 22. Doncs l'últim dia 21, el segon, hauria de ser dia 22 i el dia 22 hauria de ser dia 23. Em vaig colar numerant. Ara hi ha dues opcions: borrar tots aquests dies mal numerats i tornar-los a pujar ben numerats, o deixar-lo així i que sigui la nostra broma interna. Vosaltres decidiu als comentaris. I com veieu, després no hem fet gran cosa. Després el que he estat fent ha sigut una miqueta de moure unes safates, deservar, he menjat una galeta i després he menjat la sopa de sempre. Així que, dit això, petits agricultors, comenteu, donar-li a seguir i demà més i millor. Us estimo molt. A veure si sabeu quin cultiu estem treballant. Fem Pràctiques per Europa dia 25. Primer que hem fet ha sigut obrir els hivernaderos i estem treballant. A veure si algú mirant aquestes imatges pot saber quin és el cultiu que estic deservant ara mateix. És un cultiu molt fàcil. I tan cansats que estàvem després de tantes hores deservant, hem anat a menjar. Després hem anat a tirar les bledes, que tocava aquesta malla apartar-la perquè no deixi créixer, i al final deservar una miqueta, aquestes calèndules, aquestes varetes que estan preparant no sé per què, i seguim deservant aquest cultiu misteriós que heu de descobrir quin és. Després ho hem deixat tot, hem seguit deservant perquè toca seguir deservant, i després ja anàvem acabant així a poc. Ara són 3 línies, les 2 ja són un altre cultiu, i després això, ja estàvem super mega cansats, però ja tocava recollir aquests asientos que utilitza la gent per deservar, i després, demà, molt més i millor, he anat a donar una volta, i doneu-li a seguir, petit agricultor, i comenteu. Els agricultors us he de felicitar perquè ahir tots veu endevinar, era una pastanaga. Dia 26 fem Pràctiques per Europa. Avui, com no, hem estat deservant, i estem deservant una cosa diferent, aquí cansadets, i és això. A veure si algú sap dir-me què és força difícil, a mi també m'ha costat saber què era. Després hem estat aquest menjar que fem sempre els divendres, avui ens han fet una mena de truites, i després hem anat a plantar les varetes que vam fer ahir, que són de diferents sàlics i coses que es menjaven, aquí cansats com sempre, hem anat a agafar una viruta per ficar-li aquí, i després m'han donat per passar un cortacésped amb aquesta lavadora a una cosa del veí. I després ja està. Això és d'abans i demà molt més i millor. Doneu-li like. Acompanya'm un dia al meu llibre. Dia 27 fem Pràctiques per Europa. Avui hem ficat una rentadora i hem baixat a Oslo, que estàvem fent el Pride. La veritat és que, no sé, aquestes coses ni em fan ni em venen, però no sé. Però a veure si ens feia alguna cosa. Hem anat a veure que és un desfile, la veritat és molt guai, molts cotxes, això sí, al final m'he avorrit perquè he estat 3 hores veient passar gent i, amb tot el respecte, però m'he avorrit un poc. I després hem estat això, anant veient aquesta gent, el tractor, que a mi sabeu que m'encanten, és el que més m'ha agradat de tot, aquests pavos que pensava que trencarien això, també estaven els militars, aquests amb aquestes canoes tan xules. Després hem anat a passejar per on sempre, a tenda de souvenirs, m'he comprat una hamburguesa al 7-Eleven que ha sigut el meu dinar, i després he anat a l'estació, com sempre, que m'encanta aquesta zona, he anat a aparcar els Jones, com sempre, i demà molt més i millor. Fiqueu algun comentari que us sembla.